Des del tiquet de la compra fins a les enormes lletres que decoren un turó d'un barri de Los Angeles, Hollywood, tot el que està escrit està dissenyat. La tipografia escriu i descriu el món que ens envolta, intentant, encara que de vegades sigui difícil, que el puguem comprendre una mica millor. La disciplina gràfica ens parla de les nostres vides i de la manera que tenim de comunicar-nos. Com ens diu un dels nostres convidats d'avui, la tipografia resideix al cor mateix del disseny. Així que no podríem començar un programa dedicat al disseny, que a més es diu Helvètica, d'una altra manera que no fos aquesta. Intentant entendre un món molt desconegut i alhora molt fascinant. Així doncs, avui posarem al centre la tipografia en negre i caixa alta. Benvinguts, benvingudes a Helvètica, un programa de disseny.